Des d'Iniciativa Verds i des d'Esquerra Unida, per nosaltres aquesta és una diada especial, i no només perquè estiguem a les portes de les eleccions. És una diada especial perquè hi ha dues circumstàncies que la fan atípica. El repte nacional, després d'una sentència que trenca no només l'Estatut, sinó el pacte constitucional, i la necessitat, per tant, d'un nou pacte, d'un nou acord que ens faci avançar i que no ens faci caure ni amb sortides endavant, ni amb falses sortides endavant, però tampoc amb el manteniment de l'estatu quo, en què res canvi. Per tant, necessitem un full de ruta amb ambició i amb cohesió nacional. Però aquesta és una diada també diferent pel que fa a la crisi. Una crisi econòmica que òbviament, pot afectar la cohesió social, i una crisi econòmica que ens obliga a definir un full de ruta amb sortides i amb solucions diferents, amb sensibilitat social, que garanteixin aquesta cohesió nacional, que és fonamental també pel que fa a la cohesió nacional, aquesta cohesió social, que és fonamental pel que fa a la cohesió nacional. Per tant, per nosaltres hi ha dos debats, crisi econòmica i els reptes nacionals que van estretament lligats, i aquesta diada és especial precisament per això. Nosaltres el que diem és que hi ha tres elements que s'han de posar damunt de la taula. El primer d'ells, que es compleixi amb tot l'Estatut, i per tant que es faci de forma immediata i que no continuem amb el calvari negociador que ens proposa en Rodríguez Zapatero. En segon lloc, una proposta de reforma constitucional en profunditat. Sabem que és difícil, totes les vies són difícils, que ningú s'enganyi. I una reforma constitucional feta amb consciències de Catalunya, però amb un contingut fort, potent, amb un contingut plurinacional. I si això es bloqueja, perquè es pot bloquejar, el que diem és l'exercici del dret a decidir, però no amb un referèndum de blancs i negres, sinó amb una consulta amb múltiples opcions, on la majoria del país s'hi pugui sentir identificada i forçant a que l'Estat negociï i a que canviem l'estatu quo. Qualsevol altre full de ruta pot ser una falsa fugida endavant, o qualsevol altra proposta el que pot significar és simplement el conformisme, la resignació. Nosaltres no estem ni per fugides endavant ni per resignació. Estem per una proposta que el que faci és canviar aquest estatu quo, aquest tràgala que ens ve de Madrid, i que a la vegada ho puguem fer de forma compartida, no partint el país per la meitat. I creiem que la nostra proposta això ho permet.